Montellà i Martinet ja té instal·lats els nous semàfors a la Nacional 260, al seu pas per Martinet. Feia temps que el consistori volia aplicar aquesta mesura de pacificació del trànsit en aquest punt conflictiu per tal d'aconseguir que els conductors reduïssin la velocitat a l'entrada i sortida del nucli urbà. Doncs bé, l'Ajuntament s'ha mostrat satisfet de l'acceptació que han tingut els nous aparells. Estem contents del resultat, no? Doncs perquè ens dona la sensació de seguretat i d'ordre també a dins del poble, tant pel que fa al trànsit de vehicles també com pel que fa al pas de vianants, no? Doncs que també teníem només dos passos de vianants a punta i punta del poble, doncs i ara en tenim sis. El consistori ha rebut una subvenció del Servei Català de Trànsit de 149.000 euros per poder tirar endavant la instal·lació dels aparells, els quals tenen un pulsador i es posen en vermell per als vehicles quan algú vol creuar. Per altra banda, s'aprofitarà per eliminar les barreres arquitectòniques a tocar de la Nacional 260. Fer aquest eix, no, al costat de la carretera pel vianant, també suprimint aquestes barreres arquitectòniques, no, també que en moments en què s'han dissenyat doncs les voreres, doncs no s'havia tingut en compte, i volem intentar també una part ja entre dins del projecte i una altra fora projecte, doncs poder fer aquest foment d'aquesta vialitat pel vianant. Tot plegat, doncs, per millorar la seguretat dels veïns i veïnes i també dels molts conductors que circulen a diari per aquest eix pirinenc.